el menjar de cada dia, el dematí no recordo bé què és el que menjàvem, però sembla que bevíem llet i una torrada o alguna cosa així, no? A migdia, el menú sempre el mateix, escudella i carn d'olla, i això era del dilluns al divendres, això, l'hora de dinar. I al sopar hi havia, doncs, sopa, per exemple, sopa bullida o sopa escaldada, sopa de pa, i després patata, xafada, amanida amb cansalada, i un tall de cansalada i o sense. De postres no se'n feien, això no se'n feia mai. No se'n feia cap. Això és el que menjàvem durant els 6 dies de la setmana, si no sé qui hagués hagut una festa. El diumenge, doncs el dematí sembla que era més o menys igual. La millor alguna vegada la mare ens portava alguna enciamada si anava al poble, però no gaire. I l'hora de dinar, llavors matàvem un conill i fèiem arròs. O sigui, l'arròs, l'arròs tirava els menuts, i arròs la cassola, i el conill era el tall. I llavors hi havia, sí que hi havia postres. Hi havia o poma, o pera, depèn, no?, el que s'hagués comprat. També menjàvem fruita, normalment els dissabtes una mica quan la meva mare anava al mercat, que havia anat a vendre conills o gallines o el que fos. I tinc una taula que feia 8 o 9 metres, la taula llarga, una taula molt llarga, i va ser amb 15 o 16, i per la festa major ja està per matar el porc. Matava el porc, els convidàvem i solíem matar una truixa o dues, però verres, Llavors es convidava la gent, però com havia escudat, daven una botifa a Ramon. Un altre li daven un tall de llumigo. Vol dir que matava el porc, entre la festa i això no quedava gaire cosa. Però abans, antes que això, doncs matava una verra i fèiem confitat. Fèiem pilotilles i talls de botifarra, els cuíem i els posàvem una olla de terra, una olla grossa de terra. I els posàvem allà. I llavors els cobríem amb greix. Fèiem el greix del porc, que fèiem el greix, els cuíem de greix. I allò el fèiem per l'estiu, per als segadors i per nosaltres, que era molt bo, aquelles pilotilles confitades, allò. Doncs tenien la pilotilla i llavors aquella podia estar carregada de greix. Posàvem la paella, a posar la paella a fondre's i portàvem els segadors, que diem segadors, i això, i portàvem el confitat i no comprar gaire i tirar molt de casa. Un foc a terra i havíem de tirar la porta oberta perquè la xemeneia feia fum. I sense llum, quan anàvem a dalt, a les fosques, o amb una espelma, si feia una miqueta de vent, el vent ja ens tapava l'espelma, i jo quan anava a dalt ja anàvem les mans a davant, perquè pensava, si toques una preta o toques un lloc, com que les fosques, anàvem amb un llum d'oli, aquell temps anàvem amb un llum d'oli, que en deien, i un llum de carburo, i sé que cosíem al vespre, a l'hivern, cosíem allà amb el llum de carburo allà penjat, i allà que treballen ens hi veien, però mira. Doncs l'escola era molt maca, perquè quan s'entrava hi havia un cancell. A l'esquerra hi havia els serveis, els lavabos. Hi havia els lavabos nostres i els de la mestra. I després, a la dreta, hi havia el despatx. Llavors, hi havia la porta que entrava a la classe, i a dintre la classe, doncs el terra era parquet, era fusta, en aquell temps. Donaven les finestres en el cantó, diguéssim, de Can Maura, que ara és a Can Cassany, cantó de l'esquerra, i el cantó de la dreta tot era una finestra que donava al pati, uns finestrals grans que tot donava en el pati de l'escola. L'escola, ja, tot el vol, hi havia flors, hi havia coses, i les pissarres, n'hi havia una al darrere, gran, que era darrere la trima, i llavors una a cada cantó de porta. Jo vaig estrenar traje, bueno, i d'altres, molts. I anàvem amb guants blancs, un llibret petit i uns rosaris de color blanc o dorats a la mà, si havies d'anar així. Vam fer la comunió, abans es preparaven un Sant Llorenç, com que ja ens coneixia, els del col·legi. No, jo anava amb vestit curt, no el vaig voler velar.
perquè vagin que vaig i me'l tallen, sempre et diran, gota, que vestit era de la comunió. I me'l van ficar a la rosa, em vaig comprar una llaneta, molt fina, bueno, vaig anar allà i me'l van fer placat. I feia un girabolt amb aquell vestit. I al canvi hi havia la Conxita de Can Vermell, que li dèiem, la van posar blanca i tot, i quan li van tallar jo deia, portes el vestit de la comunió, oi? I dic, jo no ho sembla que ho sigui, però ho era, i no ho vaig voler blanc, eh? Home, Déu-n'hi-do, aquí també sempre hi ha hagut de música, que hi ha hagut orquestes, ja hi havia els virus, ja era abans de la guerra, i la gent sent que s'hi va posar, hi ha acabat els nacionals, però no massa, massa lluny, no? I sí, sí, hi havia... I venien, feien ball, van sortir de l'estable, que era una colla de joves, i em van posar a l'estable perquè allà, al carrer de Santa Llucia, allà aquella tomba, al costat hi vivien una família que el noi tenia mal de pot, que deia llavors. I anaven a veure els nois de Quitadell, i alguna noia també. I es posaven així al voltant del llit, passava la tarda allà amb ell, fer-li companyia. I no sé qui va arribar allà, i va dir, carai, sembla un estable això. I mira, va quedar l'estable, es van posar el nom de l'estable, i encara hi és. Llavors, quan aquest noi va estar bo, van fer comèdia, el Maricel. Bueno, aquella estufa del centre, ja algú us ho ha explicat, allò era viure. Allà hi havia els músics i el teatre. Sí. Llavors jo em vaig dedicar molt a l'Enginís Autonell a arreglar els decorats del centre. I esclar, allà venia en Joan Autonell, que era el director de l'orquestra, i deia, va, noi, sota, que ja és hora, eh? I els músics anaven a ensejar allà a la rocteria, sí. I nosaltres ens anàvem a ensejar, els que ensejaven. I m'enginés d'un ell, allà a l'entrada del centre, que hi havia l'entrada que era una mica gran, i es teníem els decorats, els dilluns, i els que s'havien estipat una mica, doncs en Joan Casanovas ens portava cola. Cola i papers de cartró, i els enganxàvem en els decorats i els penjàvem. Teníem 32 barres de decorats. Ja, podíem, hi havia 32 barres. N'hi havia 5 de llum, 2 bambalines, i llavors l'altre tot era per decorats. Els boscos curts, els llargs, fins a arribar a darrere, que quan era l'infern, doncs l'infern, segons el que fos, segons el teatre que hi havia, oi? Bueno, va durar una temporada que sí, però érem ja que devia tenir llavors, perquè 10 o 11 anys, que anava a 3 o 4 canilletes, jo era la més gran, cada casa a veure què ens donaven. I cantava? Cantava. Sí, que cantava, mira't. Terra d'ell és un jardí preciós. Les noies són les plantes, les joves són els flors. Els vells les oques, els nets els brots. I els senyors que venen ho hermosegen tot. Sí? Tot. Nenes angèliques, roses guapetes, la cistelleta, ompliu-la bé, molt bé, amb perdius, tórtores, ares, colominets, roses, gallines, bons conillets i dinerets. T'emportaves el sofregit fet, almenys a casa, eh? Jo plogué. I llavors, foc, i feien un arròs. I això no antes, després i tot. Després de la guerra vam tornar-hi. Me'n recordo que anàvem, havien vingut els meus cosins de Camprodon per poder anar allà i llavors ja festejàvem en Joan. Llogàvem una borriqueta de Galenci per carregar les coses i cap a Puig de l'Agulla, a Psaldi. Antes d'arribar esmorzàvem i llavors allà hi ha un puesto, que era com una mica d'espadar, no sé, ens assentàvem allà i esmorzàvem i llavors però avui dinàvem, baixàvem a baix en aquella font que hi ha i ja, va, passàvem el dia perfecte. Ah, jo, mira, l'instrument tocava la trompeta, però mentre vam estar, que l'any 48, els últims, digués ja, primers del 49, que vam acordar per fer, però que primer havíem de fer ensejar fort, per fer el conjunt aquí, perquè n'hi havia 5 que anaven de la Montseny de Tona i els altres, esclar, érem nous per acoblar. I vam dir, l'any 50, si estem en forma, doncs començarem allà. I ja sempre més aquí a Quitardell em vaig posar a treballar, que tenia 16 anys.
de 15 o 16 anys. I vaig començar a Can Costa, i Font, aquí, i cobrava 14 pessetes amb 75 cèntims. I un pa de quilo em valia 24. Què et sembla, eh? Però, mira, el cas és que em van anar pujant, em van anar pujant, però res. Mira, treballàvem de 2:15 a 9:15 del vespre. Mitja horeta per sopar i el dissabte i tot, eh? Tota la setmana, menys el diumenge. L'entrada dels nacionals, recordo precisament una anècdota que hi havia un soldat, pobre soldat, encara sembla que el vegi, estava allà sentat amb una pedra d'aquestes que hi ha a la carretera, aquests pilons, i estava allà tot mustinat amb la capa, amb una gorra, i la Pepa de Can Quico, la mare d'en Quico, era molt bona dona, i com que tenien gallines i això, doncs va agafar un ou, el va deixatar amb vi, que llavors era la cura que ens feien, i li va portar. I el va refer bastant, el va refer bastant. I estava content aquell bon home. I la Pepa, bueno, mira, també content d'haver-ho fet. I l'altra cosa que recordo és quan van entrar els que en deien els nacionals, doncs que passava, bueno, aquest fet també era quan entraven, sí. aquest soldat. Doncs va passar un soldat que devia tenir una graduació perquè anava amb un cavall blanc, i deia, demà ja tindreu missa, demà ja podreu donar missa. Soc d'un país que de cert ve d'antic, que ha passat molt de temps oblidat i oprimit. Soc d'un país on de la por se'n diu seny, que camina un pas endavant i dos enrere. Soc d'un país que es fa a poc, i entre il·lusions i frustracions, mal de por sortir endavant. Soc d'un país que poca gent coneix, que ell mateix es manté anònim i indecis. Li fan mal els atacs i la hipocresia d'aquells que se n'omplen la boca parlant i tenen un preu per la seva integritat. Mai he cregut que per ser un país fos necessari demanar